El proper 9 de juny tenim eleccions al Parlament Europeu. Per molta gent creu que això queda entre lluny i molt lluny, però és molt més a prop del que molta gent es pensa. Si Europa mana la dreta i l'extrema dreta, creieu que el procés de vacunació per tothom i la compra de vacunes s'hagués fet? Si la dreta i l'extrema dreta guanyen, creieu que tots els ajuts del Next Generation s'haguessin produït? Aquestes organitzacions de dreta i extrema dreta, si recordeu, neguen el canvi climàtic i negaven el Covid en el seu moment. Però anant al mercat de treball, creieu que si mana la dreta i l'extrema dreta la directiva que es va fer dels salaris mínim interprofessional a nivell de cada estat d'Europa hagués estat possible? Que la directiva que defineix com ha d'anar les plataformes digitals hagués estat possible? Que els acords que s'han fet en igualtat salarial entre homes i dones haguessin estat possible? Que l'acord a última hora per regular que la intel·ligència artificial no ens destrueixi llocs de treball hagués estat possible? No seria possible. Igual que fa un any ens vam mobilitzar per frenar la dreta i l'extrema dreta a Espanya, ara ho hem de fer a Europa. Si volem una Europa de les persones, una Europa social, una Europa amb dret al treball, una Europa que aculli a les persones immigrades vinguin d'on vingui, una Europa que lluiti per la pau arreu del món, és necessari frenar la dreta i l'extrema dreta. Per tant, les treballadores i treballadors tenim l'obligació d'anar a votar el proper dia de les eleccions europees.